Bon dia! He decidit que faré un blog aquesta setmana perquè hashtag creadora de contenido. Mentida. Es titularà Una setmana amb una ex-creadora de contenido. És el títol nobiliari que vull. Ex-creadora de contingut. Em sembla com molt acurat a la meva persona. És dilluns a les 10:30 del matí i ja segueixo al llit. No és que segueixi, és que ja he fet moltes coses. Porto despert com des de les 2 de la matinada. Portem un embogiment a sobre que no ens l'aguantem, però bueno, jo el començo ara, vale? Són les 10:30 del matí, anava a fer una power nap perquè no puc més amb la meva vida. Però bueno, que comenci la setmana de rock. Rock! Sabeu que estic també al breakdown perquè he agafat un complexe. Em fa vergonya dir-ho públicament, però és com que me recordo en Jorge Cyrus. I no sé per què, no és algo que vegi de forma positiva. Torno al mateix spot. Han passat moltes coses. He fet un cafè. 2 cafès! Porto a sobre. Per tant, poder exploto, però no passa res. I és que sobre me'ls he fet de xupito. Rotllo Sant Hilari, saps? Perquè els 2 cops que he anat a fer un cafè, els 2 arribava tard a un puesto. El meu outfit és el mateix, però m'he dutxat. O sigui, soc com... Més que guarra, soc marrana. Això és de marrana més que de guarra. Happy Kid. Tinc ganes de veure la meva psicòloga. Fent veure que sé cuinar. Un cafito d'arròs i una hamburguesa. Quina imatge pública dono de mi? Això és una pregunta que em faig sovint. D'acord, doncs anem al col·le i aquest és el meu outfit. Tinc un problema i és que acostumo a sentir-me com a Pedro por su casa constantment. Va bé, a vegades sí, però a vegades no, del tot, perquè és com que quedes de la més reixolona del poble. Què vol dir, això? Estan fent obres al pis de dalt. Els odio, és que no poden parar de construir i desconstruir coses. D'acord, doncs tu em veus pel carrer i penses, quina tia més interessant, no? Qui adivini que porto els cascos, li menjo la boca. Efectivament, porto un àudio de WhatsApp meu gravat i l'escolto en bucle com psicòpata perquè no em sé el text. Llavors així se'm queda. De segur que ens divertirem. A veure, doncs avui, tot anant al mercat a comprar llegums que cada dia són més cars, on anirem a parar? No s'ha d'interrompre, estimada. Lloro. Tremendo culote en acción. Baby, no tiene precio este pum pum. Y yo salgo a beber. Bon dia! Estic tan content, avui he dormit tant. Necessitava recuperar molta son de feia com poder un mes. Putes hores de dalt, t'ho juro que jo els odio. És que no poden parar. Tot el rato, vinga, arreglem coses. Però no em queixo perquè siguin unes obres, en plan, entenc que s'hagin de fer obres perquè jo què sé. Però és que el problema és que és com el 6è cop que estan d'obres en un any. Però bueno, cada uno con lo suyo, no? Jo sóc gay, per exemple. Hola, hi ha hagut un lapsus temporal, d'acord? Però és que el que he fet ha sigut molt avorrit, ha sigut dutxar-me. Mireu que net estic. M'estic anant caminant a Catalunya, a plaça Catalunya, perquè he d'anar al Primark. Això és el meu matí. Toma ja, bon dia, Catalunya. He entrat al Zara i he sortit com a de segons perquè m'he odiat. Cuando llueve tú empiezas a sentir calor. I no entenc per què m'he odiat. I he marxat. Però bueno, no passa res, vaig a un altre Zara, a veure si hi ha alguna dona contractada i em crea més seguretat. És heavy el meu repelús cap als homes, però no sé d'on ve, la veritat. Bueno, a veure, hi ha moltes justificacions, en realitat, no he dit res. I estic baixant caminant, en plan, estic baixant de Gràcia, o sigui, tot passeig de Gràcia, perquè ara sóc una tia obsessiva amb tancar l'anella de l'Apple de fitness, en plan, poso una foto perquè ho enteneu, però m'encanta tancar, m'encanta la notificació de has superat el teu objectiu de moviment a les 9 del matí. Llavors, sóc una tia happy quan el tenco. Quan no el tenco també, Mireu, això vaig escriure jo amb una amiga meva fa 2 mesos. Hasta el meu record aquí sempre passeig a Gràcia. Barcelona amb mi, arma. No, quina vergonya. D'acord, doncs no he trobat la samarreta que volia, però he trobat un top que és molt divertit. M'agrada. Mireu quin top de persona més xula i divertida. La
prometes que ara és com el millor que puc fer. He de fer un PowerPoint perquè demà d'anar a fer una xerrada sobre l'ús del català a les xarxes a un institut a nens de tercer l'ESO. Vull portar un outfit xulíssim. Estic molt emocionat per fer aquesta xerrada. Vaig a fer un PowerPoint superestètic perquè diguin, que estètic! I jo digui, sí soy. Em sembla molt divertit estar fent aquest PowerPoint. Ens anem cap al col·le i aquest és el meu outfit de tia reixolona. No veieu res, però vaig tot de negre de luto perquè no sé per què, la veritat. Espero ser entretinguda, perquè jo recordo quan venien a fer xerrades d'aquestes que eren una puta basura. Cindy Benaissa! Saluda el meu blog de YouTube. Hola, bona tarda. Vols dir res més? Visca el Barça. Hola, noies, perdó que no he gravat res, és que he tingut un mental breakdown. I ara, pues, bona nit, suposo. Ens veiem demà al matí, que demà se vienen dia intensito. Bon dia, crec que no se'n veu. Bon dia, crec que ja he dit bon dia, però estava molt adormit perquè fos un bon dia conscient. Noies, me'n vaig cap a Cerdanyola del Vallès. Estic molt emocionat i alhora nerviós. Sabeu que he tingut un mal son? En plan, porto unes setmanes que no puc parar d'en recordar. O sigui, que tot el rato me'n recordo els meus somnis. I crec que això és una mala senyal, rotllo, que no descanso del tot. Soc a Cerdanyola i com que sóc una irresponsable, no tinc ni puta idea on he d'anar. I ningú em contesta al WhatsApp. Que dolents. Un senyor m'ha mirat per gravar tu polla en mi boca. I love Cerdanyola. Que divertit m'ha semblat fer tallers. No l'he fet mai, però jo crec que serà divertit. Outfit of the day. Estètic. Em sento una professora. Esperant els nens. Qui parla en castellà? Hola, doncs ja sóc a Passeig de Gràcia. Me'n vaig cap a Girona, però no sé què està passant amb els trens. Amb la puta Renfe. Arribaré a Girona? És una sorpresa. Ojalà exploti el tren, tio, si fins la polla. Toma, Girona m'enamora, bla, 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 bla. Vale, hechísimo. Estem al karaoke de la UDG. Hem fet la primera cançó que hem fet, Xulo, amb la Dorca. I ara tornem a pujar perquè som unes pesades i cantarem Real G. Te la va aquí al Quevedo. Se vienen cositas. Siempre se mueve sexy, antes de darme de aquí, esta cosa para mí. Ya no le estoy pidiendo que te haga reír. Puede besarla. Esta historia es inventada. Al meu blog, amores! Jo sóc la Mas Malaya. Què has dit? Canal Malaya. Ensenyeu què heu fet avui. Això. Un karaoke. Estem. Donem per finalitzat el dimecres perquè ja són quasi les 12. Ha sigut una tarda d'embogiment pura i dura, no es pot descriure d'una altra manera. Doncs ja sabeu tots. Ale, fins demà al matí, nois. Bon dia, noies. No us ho vaig dir, però ahir em trobava malament i vaig fer un ibuprofeno a les xerrades. I vaig dir, una mica de mocos i tal. Toma ja, 38, la mal loca. Però bueno, això, el meu dia no crec que sigui gaire més emocionant. I havia quedat amb el meu pare per anar a menjar la Mac Spicy. Anirem mascareta. Hola, estem a dilluns. Bueno, què dir, no? Vaig despertar-me amb febre, tal, he pillat la gripe. Porto 4 dies amb febre al llit. Estic supertrist, vale? Perquè jo ara mateix hauria d'estar a Sant Sebastián, living my best life, fent el Camino de Santiago. Ens veiem al pròxim vídeo. Espero que us hagi agradat aquest vídeo sense cap mena de contingut. M'ha agradat molt fer-lo i editar-lo. Ens veiem. Adeu. Mua.